Hem escoltat amb atenció la informació del conseller Serafín Castellanos i ens ha sorprès la reivindicació de l'antecessor, el president Francisco Camps, que en definitiva és el que els ha posat a vostès en aquest govern. La primera conclusió que podem treure és que vostès són un govern molt dèbil, que no ha posat l'actual president de la Generalitat. I això dificultarà la seva gestió, perquè està en una situació d'interinitat fins que el senyor Alberto Fabra, president de la Generalitat, se consolide i determine un nou govern. Vostès estan en precari i no és la millor manera per a començar una etapa tindre un govern valencià en precari, donada l'herència del senyor Camps que ens ha deixat. Vos ha dit vostè per la premsa que cal aprofitar l'experiència del senyor Francisco Camps. L'experiència en què? Si té que veure en la justícia. Si així mos ha deixat una herència per a arrencar a córrer, per a plorar, en paro, en deute i en desprestigi. Eixa herència no és la que volem els valencians i les valencianes, que volem uns governs al servici de la ciutadania. Mos parla vostè de que vol fer un govern fuerte, ambicioso. Li ha agraït molt al senyor Francisco Camps que l'hagi posat com a conseller de governació, ja veurem el que diu el senyor Alberto Fabra, i que va deixar-se la pell. Jo més que deixar-se la pell, el que li demanaria seria un poquet de rigor, perquè mos ha parlat d'eleccions generals i si la que vol fer el senyor Mariano Rajoy és el que vostès mos han deixat a la nostra terra, Espanya hauria d'entendre que no és el camí encertat, perquè vostès mos han portat al descrèdit absolut, a un nivell de paro enorme, a un nivell de fracàs escolar estratosfèric i a una rapinya de les arques públiques. Ahir se sabia que s'havia obert un procés a una empresa que vostès van adjudicar la retransmissió, el seguiment informatiu d'eficàcia en la gestió, i li vull fer la primera pregunta. Per què no ha pagat vostè els 3 milions d'euros als afectats de l'incendi de la Calatén? Primera pregunta. On està l'eficàcia, l'eficiència, l'austeritat? Mentre vostè s'ha gastat 2 milions d'euros llogant un helicòpter, que com bé s'ha assenyalat per el grup, per la senyora, la diputada Anna Barceló, mos ha costat 2 milions d'euros, i no sabem per a què, espere que mos ho explique, els afectats per un incendi paorós que estaven esperant que vostès posaren 3 milions d'euros, hi ha altres 3 milions que ha posat el govern central, s'han quedat esperant, senyor conseller. On estan fórmules uns i tal? Els ajuntaments valencians no han cobrat. Els ajuntaments afectats, senyor conseller, on està la seva eficàcia, eficiència, austeritat en la gestió? Parla de diàleg i consens. Estem d'acord? S'ha de parlar molt? Si el seu president, que vostès aplaudien reiteradament, no parlava ni en els periodistes. No parlava, estava en un núvol. Clar que s'ha de parlar. Clar que s'ha de parlar perquè vostès ens han portat a una situació molt difícil. Molt difícil en moltes coses. Desenvolupament estatutari. No han portat res. Ni una competència. Ni una competència. Vam ser els primers en reformar un estatut que nosaltres el titulem com l'estatut de la vergonya. I no hem aconseguit res. Ja han reformat aquest meravellós estatut que PP i PSOE pactaren. Ja l'hem reformat. Li vaig advertir que arribàvem tard. I efectivament hem arribat tard. I vostè ha dit una cosa que m'agradaria que me l'explicara, perquè jo crec que si vostè s'ha trabucat. Diu que hem perdut 3.500 milions d'euros en què? El deute històric del model de finançació del Partit Popular efectivament són 3.400 segons la comissió dels experts. Però 3.500 milions en què? En la no inversió de l'Estat central a la nostra terra per la seva incapacitat de posar aquesta clàusula addicional a l'Estatut d'Autonomia? Pues sí que menuda eficàcia i menuda eficiència. Són els campions de l'eficàcia i l'eficiència si han deixat d'ingressar 3.500 milions d'euros. Mos tindrà al seu costat per reclamar el desenvolupament del dret foral valencià i la llei de custòdia compartida amb la llei de règim econòmic matrimonial, i faria bé el grup socialista en posar-se al costat de l'autonomia valenciana. Amb independència del contingut, ja sé que vostès estaven en contra, però si vostès mos van dir que aquest meravellós estatut que vam reformar del 2006 havia avançat en l'actualització del nostre dret foral, per què el seu govern l'impugna?
I per què vostès callen, senyors socialistes? Per què? És que no tenim el mateix dret que Aragó o que altres comunitats autònomes? El govern valencià mos tindrà al seu costat per defensar els interessos valencians. També l'interès del poble valencià en modernitzar el seu dret foral. Consolidació del model d'autogovern. No han aconseguit ni una sola competència. I ara vostès han fitxat en una cosa que és negativa i que indica el fracàs al qual vostès ens han portat. Vostès li han donat la Direcció General de Desenvolupament Autonòmic al senyor José Manuel Miralles, que serà un gran expert en desenvolupament autonòmic. Una persona que va participar i es va entregar als braços del PP durant la campanya electoral. L'han premiat en una Direcció General? Què ha fet este senyor? Si no m'ha aconseguit una competència. És el mateix error que han fet vostès per a tapar boques o per a comprar voluntats, atorgar-li la presidència del Port d'Alacant a un imputat. A un imputat. Què sap el senyor José Joaquín Ripoll de ports? Així no en seria. Aquesta és l'eficàcia i l'eficiència que vostès prediquen? Col·locar a persones imputades en llocs de representació que no tenen ni idea per a tapar boques? Això ens ha portat al desastre. Eixe no és el camí. I per tant, vostès han col·locat en desenvolupament estatutari una persona que es va entregar en la campanya electoral al Partit Popular. Vaja, quina eficàcia i quina eficiència. Vaja. Ens parla d'un primer premi de dret foral valencià. Això no ho estava fent ja la Viu? Pues vostès han subvencionat allí per a una càtedra de la Viu. Què han fet? És que no ho sabem. Més coses. Vinga, continuem. Mos diu una cosa que vol aconseguir les competències en beguda i en menjar-se en el litoral. Senyor conseller, si fa 4 anys, al principi de la legislatura passada, per una iniciativa del grup Compromís, vam demanar ja que aconseguir la competència en matèria de gestió del litoral. A lo millor vostè no s'ha enterat. Però vostès se van estimar més entrar en una batalla i en un lío en el tema dels xiringuitos, que electoralment es pot anar molt bé, però al poble valencià i comunitats autònomes. Què mos ve a contar ara sí de la seva eficàcia i eficiència? Si aquesta competència de gestió del litoral per atorgar i autoritzar instal·lacions provisionals en la costa és una competència que tenen altres comunitats autònomes, i la pregunta és per què no la tenim nosaltres? I jo crec que és la resposta. Perquè vostès han segut el govern de l'ILPA d'un president que estava en els núvols i que vostès cada vegada que entraven aplaudien en l'aplausòmetre que tenien vostès. Me quede curt. Societats musicals. Ja sabem que vostè és músic i li agrada això, però què té que veure les societats musicals en la Conselleria de Governació? O la pilota valenciana? Però això quin empastre és de competències. A més, vostè ve així i diu que ha complit els seus compromisos en la federació, però no diu tota la veritat, els seus compromisos, perquè el desastre que ens han deixat en un element tan important com són la música, les societats musicals, és de campionat. Vostès han incomplit sistemàticament els acords que va arribar al seu govern en la Federació de Societats Musicals, que ha tingut que acceptar en el que vostè els ha oferit, el mínim que els ha oferit, però la quantitat és molt inferior a el que vostès van dir que tornaria, que donaria. I és més, han disminuït dràsticament les ajudes a les escoles de música autoritzades i als conservatoris dependents de bandes o ajuntaments. Tenim diners per a la juerga i el sarau, però per a les bandes de música i els conservatoris ni un duro. Aquesta és la realitat. És una vergonya l'enfrontament del conseller a la Federació de Societats Musicals. Això segur vergonyós. I espero que no torni a passar. I de pilota valenciana podríem parlar molt, però no sé què fa la pilota valenciana a la Consell de Governació. És que no ho sé. I si les competències estan mal delimitades, l'eficàcia i l'eficiència del seu departament pues serà la que serà. La millor prevenció és previndre els incendis. I li pregunte, per què ha disminuït vostè? El dato que tinc jo és diferent. En 2010, brigadistes, n'hi havia 445 treballadors en brigades d'emergència, fixes o eventuals. Vostè els ha reduït en el 2011 a només 100 i a només 3 mesos de contracte. Aquesta és la dada que jo tinc. Això és una temeritat, perquè vostè està jugant en la seguretat i està jugant en foc, mai millor dit. I aquesta reducció en lo essencial no és la política que Compromís faria.
vostè ha de vindre a explicar-nos per què aquesta reducció en aquestes qüestions essencials mentre es col·loquen amiguitos de l'alma a desenvolupaments estatutaris que no han aconseguit ni una sola competència. Moltes gràcies, senyor Morel. President, senyor conseller, pareix que li molesta que li diguin que és un govern que està en precari, que és un govern dèbil, que és un govern que tindrà que ser ratificat o no, o renovat per l'actual president de la Generalitat, i s'oblida vostè de les causes perquè aquesta gran transferència o transparència que vostè predica ha produït que el president de la Generalitat dimitisca d'una forma en un mes. Aquestes causes se les oblida, que són un partit fort i unit, ja veurem. Sembla que ara tenen que treure vostès així molt de pit perquè s'han de fer valdre i notar. Però anem al cas. Eficàcia i eficiència. Vostè mos ha dit que l'helicòpter fa una gran gestió, però anem a veure. Aquest helicòpter què costa? Què costa? En el capítol 2, pressupostos de la Generalitat. Què costa un helicòpter nou? 3,6 milions d'euros. L'Augusta 109, ja porten gastats 8 milions d'euros. Cal recordar quina és l'empresa, senyor conseller, apunteu, per anar reduint lo superfluo i l'accessori. Cal recordar quina és l'empresa que subministrava avions gratuïts a segon quin és president de la Generalitat? Cal recordar-ho? Quina eficàcia i quina eficiència? A les missions que vostè mos ha dit, mire, segons el sindicat de la policia, pues este helicòpter no està capacitat per a fer la tasca a la qual està encomanat. Pues ahí anem. Eficàcia i eficiència. Vostès van dir que posarien lo mateix que el govern central en el fons d'indemnització de l'incendi de l'Alcalatén. No n'han posat ni uno. Ni uno. Vostès han reparat camins, han fet a sol o altre, no han dit aquestes ordres com estaven dotats, però vostè va dir en boca del govern valencià que posaria una quantitat exacta al govern central i no n'ha posat ni uno, perquè no els tenen, perquè els han gastat en juerga. Eficàcia i eficiència. És més, vostè va dir que una cosa tan important com és la policia autonòmica, el 2008, ho va dir vostè, que farien... Xona, on estan aquests quartels? Cap Ministeri d'Interior, que en qualsevol autonomia és una conselleria potent, important, dotada pressupostàriament, la seua és una conselleria molt restringida, està així per muntar bous al carrer, traca, festa, juerga, saraos, rutes de valencianitat. Això és una broma. Perquè les emergències, la protecció civil són fonamentals i vostè ha precaritzat els serveis. I ha vingut així i ho ha dit així, que tenim 11.000 efectius en brigades. Ho ha dit i se queda tan tranquil. I se queda tan tranquil. Ja ho parlarem això en la comissió corresponent. Sabem que bombers voluntaris n'hi ha 4.000. Això sí que ho sabem, que no cobren ni un duro i que estan ahí deixant-se la pell. I estan les de les diputacions i les de Traxa. Per cert, anem a pagar a Traxa. No mos conte milongues. Promeses que vostès han fet en indemnitzacions d'inversions en policia, res. Vostè mos va convocar per dir-nos que anava a desplegar la policia autonòmica. Què ha fet? Què han fet? Res. No ha fet res. I tot ho resumís que el govern central no ha volgut tal, però bé, si vostès estan en rinya permanent en el govern central, si lo de la gestió del litoral dels xiringuitos, així vam aprovar que vostès assumiren la competència de la gestió del litoral, doncs la dels xiringuitos, i no ho han volgut fer. I ara ve així a un altre front i un altre lío que mos vol plantejar, i és que s'arreglen els barrancs de les canyes per possibles inundacions, però si vostès no van voler assumir les competències d'aigües interiors, què mos està contant? Més rigor, més transparència i més serietat. Per cert, transparència, quan va anar Mònica Oltra a reclamar uns informes d'uns plans de seguretat d'unes instal·lacions, no li van donar ni una fotocòpia. És aquesta la transparència que vostè mos està demanant? Donem-nos les còpies de les factures de la trama corrupta i fotocòpies de lo que estan fent a la conselleria. Què és lo mínim que podem demanar? És lo mínim que podem demanar. I per cert, vergonyós, ha parlat de si d'agarrar les banyes del toro o el bou de les banyes, no m'ha aclarat, però escolta, per què deixen vostès a les penyes taurines que siguin elles les responsables d'assegurar la seguretat? No pot haver a una autoritat competent com és la policia autonòmica velant per la seguretat de les persones que participen en aquest tipus d'espectacles de risc? Ni això tenim? Ni per enviar una patrulla
una parella de la policia autonòmica perquè no siguin les penyes les responsables de vigilar per la seguretat, perquè hem patit accidents a base de bé. Diu que és la normativa més restrictiva, però policia autonòmica ahir no n'hi ha. I és el seu gran fracàs. No haver estat a l'altura de lo que reclama el poble valencià i l'article d'aquest estatut, sí, de vergonya, que és incapaç de desenvolupar, de posar en marxa la policia autonòmica. I no tota la culpa és el govern central. També la incapacitat d'un govern que no s'ha defensat els interessos valencians. El temps. Té la paraula la diputada.